Així no es traten. Els que es van tirar pel carrer ja s'han fotut d'ella per davant. Així no es traten. Ara que faci el que vol. Esta no democràcia! Ha votat un poble, clar, les càmeres han girat totes a... És la casa del poble! I al final Miguel Domínguez, en persona, ha tancat la porta i diu: con esas camisetas aquí no os quiero! I jo dic: ¿por qué? Porque me doy la gana! Porta tancat! La manera de governar de... Esta és la manera de governar.